Ei, va, com vau què? Feliç any, eh? Avui és el primer dimarts de 2022 i el va com va continua, eh? Va començar en una altra vida, en Ràdio Gandia, en setembre, en octubre de 2017 i, bo, en Ràdio Gandia durà mentre durà, però després va sobreviure i després arrelar definitivament a nosaltres la veu i ahí continuem, eh? Ahí continuem, va com va, setmana rere setmana, perquè és que realment va com va. Esta setmana he parlat, bo, arran d'això que va contar Mari Giner, del mític grup Carraixet, que li va passar a un restaurant de Peníscola, que ho va contar ella a un vídeo, vull dir, que no és una cosa que se diu que passa, vull dir, que ho va contar ella al vídeo, a més se li veu molt afectada, que es veu que va entrar en un restaurant, va voler sopar en un restaurant de Peníscola que es diu Piu que, Piu que Bono, més que bo, que en realitat no fa honor ni al seu nom ni al cosmopolitisme del nom, perquè ella va entrar parlant en valencià i bo, li digueren allò típic, no? D'estos Espanya, habla'm en espanyol i tot això, i després fins i tot invocaren el dret d'admissió per expulsar-la del local i no donar-li el llibre de reclamacions. En fi, espero que el restaurant aquest li caiga el puro que se mereix per fatxes, per intolerants i també per no donar el llibre de reclamacions, que això ja és gravíssim. També, afortunadament, Mari Giner és una persona amb rellevància pública, amb la qual cosa s'està parlant del tema i això està molt bé, perquè aquestes coses passen tots els dies. Si un s'entesta en tractar de viure en valencià a València, el País Valencià se troba amb aquestes actituds dia rere dia. També aprofitava per recordar la frase aquesta no vull fer massa sang perquè vaig a parlar de l'entrenador del Llevant. Vull dir, sabeu que el Llevant no és sant de la meva devoció, la veritat, però no és exactament perquè siga del Llevant, encara que no deixa de tindre gràcia, perquè després els llevantinistes van de que si l'equip del poble, que si no sé què. Però l'altre dia el seu entrenador li van fer una pregunta en valencià i ell va dir, no entiendo el valenciano. La qual cosa té gràcia, perquè es veu que el tipus viu 10 anys ja a València, ell és italià, amb la qual cosa entén perfectament parla i entén perfectament l'italià, òbviament, i també el castellà, vull dir, dos llengües romàniques, amb la qual cosa que no entenga el valencià no entra en cap de persona, vull dir, és impossible que no l'entenga. Aleshores, és evident que el no entendre'l és ideològic. I també és una persona de certa rellevància, en aquest cas és un exemple de sentit contrari, i és un exemple molt clar d'aquesta, diguem-ne, incomprensibilitat que té el valencià per a gent, fins i tot valenciana, que viu així i que de repente amolla que no entén el valencià quan estàs dient-li fins i tot frases molt senzilles, frases molt senzilles, un cafè a soles, exacte. Amb la qual cosa, evidentment, aquesta no comprensió, vull dir, és ideològica, és que és ideològica, és ideològica. I el subtext d'ese no entiendo el valenciano és no puc suportar que sentir valencià, no puc suportar el valencià en l'espai públic, visca a València, però no em dóna la gana no ja parlar, sinó entendre dialectos regionales. Vull dir, això és el plantejament, que per cert és òbviament supremacista, aquesta paraula que, en fi, els agrada tant dir als nacionalistes espanyols, evidentment projectant el seu propi supremacisme, no? I això, i espero que això que li ha passat a Mari Giner deixi clara que aquesta és la situació real, aquesta és la situació real, que després els mitjans, la propaganda aquesta continuarà dient que és el castellà el que està
el que està marginat, el que està assetjat a casa nostra, quan la realitat és exactament la contrària. I així funciona la propaganda, una altra vegada projectant. També, d'alguna manera, el fet que li hagi passat a Mari Giner té alguna cosa de simbòlic i de preocupant. Sabeu que el grup Carraixet li van llançar una bomba a baix de la furgoneta en el 9 d'octubre del Trove del 79, ho dic de memòria, si no és el 79 és el 78, però la bomba li la llançaren. I, com passa sempre, afortunadament no va esclatar, i, en fi, la policia va fer el paripé, igual que en les bombes que van rebre Sanchis Guarner o Joan Fuster, i altres atemptats de l'ultradreta durant la batalla de València, va fer el paripé, però la investigació no va anar enlloc. Vull dir, en aquella època tots sabem que la ultradreta tenia una part ben important de l'Estat i de les forces policials del seu costat, no? Aleshores té alguna cosa de simbòlic, que ara ja ho diré, Mari Giner siga escridassada amb frases, amb consignes de l'ultradreta i haja d'anar-se'n d'un local al País Valencià, haja d'anar-se'n d'un local, no? És, no sé, una altra mena de bomba simbòlica, vull dir. I és de veres, dic en l'article, és de veres això de que la història primer esdevé com a tragèdia i després es repeteix com a farsa. Però, punt 1, cal no subestimar la capacitat de la farsa de produir dolor. I punt 2, aneu en compte amb la farsa, aneu en compte amb aquestes situacions. No és el mateix que te tiren una bomba a una furgoneta, és clar, que te la lien parda en un restaurant i t'expulsen. Això és de veres, però no per això deixa de ser greu. No deixa de ser greu, perquè al final el que mostra és com se venen amunt els feixistes, com estan en un moment en què ells senten que van a favor de corrent, i per això tenen aquesta sensació tan brutal d'impunitat. I bo, cuidao, que, per exemple, sempre la poso d'exemple, però és que va ser molt clara, la manifestació aquesta dels nazis a Benimaclet, on hi havien uns antifeixistes protestant i al final és que la policia se'n va dur de tesors van ser els antifeixistes. Vull dir, anem espai perquè d'una banda els fatges estan crescuts i amb impunitat i d'altra banda dona la sensació que avui com ahir una part de l'Estat, una part de les forces policials, una part de l'Estat en realitat està com recolzant les actituds feixistes. O sigui que poca broma amb la farsa, poca broma amb el retorn del feixisme i amb el context en què ho fa, perquè és molt preocupant. En fi, volia d'alguna manera transmetre el meu recolzament a Mari Giner, recordar la importància del grup Carraixet i palesar una vegada més aquesta situació que vivim, aquesta dificultat de viure en valencià que tenim mentre els mitjans de propaganda nacionalista espanyola no paren de fer creure que la situació és exactament la contrària. Aquesta inversió de les posicions víctima-botxí que és tan característica de la propaganda d'ultradreta. Bé, comença l'any en no massa alegria, però vaja, és el que hi ha. Ja veurem la setmana que ve què vos conte. Fins la setmana que ve.